Moltes gràcies, president. Membres ausents del Consell, millor dit, senyories. La moció que presenta avui el grup parlamentari Podemos-Podem respon a la necessitat d'avançar en el desenvolupament i finalització d'una sèrie d'actuacions adreçades al sector del cooperativisme, un gran oblidat de les polítiques públiques de tots els governs i una gran esperança per a tot el que suposa contribuir al canvi del nostre model productiu, generant riquesa i ocupació sostenible i de qualitat, com ja ha demostrat sobradament. Així mateix, aquesta moció inclou el contingut de la proposta de resolució d'una proposició no de llei sobre el registre de cooperatives que, presentada pel nostre grup parlamentari en el mes d'octubre de 2015, no ha pogut veure la llum del seu debat en la Comissió d'Indústria, l'adequada, entenem, pel seu tractament, estudi i resolució des del nostre punt de vista. Per pura lògica parlamentària, l'esmentada proposició no de llei ha estat retirada convenientment en el dia d'avui. Amb la presentació d'aquesta moció, el nostre grup parlamentari pretén obtenir majors nivells d'eficàcia en el compliment dels objectius relacionats amb el sector del cooperativisme, incrementant el nivell de vinculació del Consell amb les resolucions d'aquesta cambra, d'acord amb el disposat a l'article 151 del Reglament de les Corts, així com també obrir la porta a una possible compareixença del responsable del departament per retre compte de l'estat real de compliment de la resolució d'aquesta moció, d'acord amb el disposat en el Reglament de les Corts, el mateix article esmentat abans. Amb aquesta moció també hem pretès generar un ampli consens entre els grups parlamentaris, ja que entenem que es tracta d'una proposta necessària, asèptica i de sentit comú, com així ha estat qualificada per algun dels diputats involucrats en el tema. L'aproximació de postures ha donat els seus fruits amb el grup parlamentari socialista i Compromís, que van presentar una esmena conjunta i que hem pogut resoldre amb èxit en la forma d'una esmena transaccional que no desvirtua en absolut la proposta inicial, sinó que aclareix, matisa i l'enriqueix en algun dels punts. No ha estat possible una aproximació amb l'esmena presentada pel grup popular, en la qual s'autoadministren una vegada més el famós cinturó sanitari en proposar en l'últim punt de l'esmena una renovació massiva de tot l'equip directiu de la Conselleria d'Economia Sostenible, conseller inclòs. Senyories del grup popular, d'aquesta manera vostès s'autoesclouen d'un possible consens. Sincerament, lamento aquesta actitud i els convido a reconsiderar el seu posicionament i votar a favor de la proposta transaccionada pels grups del Botànic. Encara estan a temps de donar suport a un important sector econòmic i social del nostre territori, el cooperativisme. Així mateix, s'amplia la invitació al grup parlamentari Ciudadanos perquè consideren seriosament votar a favor de la nostra proposta i es posin al costat del sentit comú i, òbviament, del cooperativisme, l'emprenedoria i l'ocupació de qualitat. Com no podia ser d'una altra manera, en el debat de les propostes i les esmenes ha sorgit el tema recurrent de «això ja s'està fent». Una aproximació a l'estat de les coses que pensem que no procedeix utilitzar en aquest cas quan estem parlant de dilatats períodes de temps per a concloure en determinats compromisos, molts d'ells derivats de la implementació de la llei de cooperatives, compromisos que en principi no semblen revestir tanta complexitat i quan estem parlant de nivells d'execució pressupostària que podrien qualificar benèvolament d'insuficients en el que respecta específicament al programa de cooperativisme. Senyories, amb aquesta proposta pretenem aconseguir el compliment d'uns objectius pertinents, necessaris, i ara ens suma la qualificació feta per altres companys de sentit comú. Demanem, què és el que demanem? Demanem una planificació estratègica, un marc estratègic que doni cobertura a totes les polítiques cooperatives d'un sector tan important, algo que està ja contemplat en el text reforç de la llei de cooperatives. Demanem que es facilite la tasca associativa de les entitats representatives perquè es puguin planificar una acció associativa des de principis d'any. Demanem que es puguin mitigar els efectes negatius de publicar les convocatòries d'ajudes a final d'any i que s'adquirisca el compromís que aquesta convocatòria sigui en el primer trimestre de l'any. Demanem que dos òrgans importantíssims per al sector del cooperativisme, el Consell Valencià del Cooperativisme i el Registre de Cooperatives,
tinguen les seues regulacions específiques i puguen d'alguna forma donar el servei, en el cas del Consell Valencià del Cooperativisme, i donar suport a la Constitució i a l'operativa de les empreses cooperatives, en el cas del registre de cooperatives, en un funcionament que està contemplat en la pròpia llei de cooperatives. És a dir, sempre a vegades dolent intentar que s'aprove algo que només fa que es complisca la llei. També demanem que s'exigisca al govern d'Espanya que complisca les seues pròpies regulacions, senyories, i així que porta a terme les accions necessàries que es permeta la introducció del document únic electrònic en el registre de cooperatives de la Comunitat Valenciana a través de la plataforma estatal del CIRCE. Senyories, complisquen, demanen des de la bancada popular que el govern d'Espanya complisca les seues pròpies regulacions. Demanem compromisos perquè tant el Consell Valencià del Cooperativisme com el Registre de Cooperatives puguen tenir uns portals web per a l'accés de la ciutadania i la gent que opera en aquest sector. També demanem que s'estudien totes les mesures que probablement passaran per la modificació de la llei de participació institucional perquè es pugui propiciar la presència del cooperativisme en el diàleg social. Senyories, aquest és un sector important i demanem que cal que el cooperativisme participi al màxim nivell en el diàleg social del País Valencià. Demanem també que com a un model bàsic important d'emprenedoria s'intensifiquen i s'amplien les mesures que se prenguen per a connectar les activitats d'assessorament per a l'ocupació a la difusió de que una de les alternatives possibles siga el moviment cooperativista, és a dir, que els emprenedors i emprenedores puguen constituir una cooperativa. No és tot això de sentit comú? Estem d'acord? Doncs, senyories, doncs votin a favor. I si en el termini establert en la proposta transaccional no hi ha resposta del seu compliment a la Comissió d'Indústria, com contempla el 151 del reglament de la Cambra, exigirem la compareixença del conseller perquè ens expliqui el que ha passat amb aquests compromisos. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Almeria.